Avui a TikTok m'ha aparegut aquesta lota, que és argentina i que viu a Mallorca, i m'ha fet pensar molt amb aquests 12 segons. Escolta. ¿Qué pasa acá en Mallorca que en verano es espectacular, la isla es paradisíaca, pero en invierno, ¿qué sucede en invierno? Nos comemos los mocos. A la isla le falta como mucha más vida en invierno. Fins aquí. Que troba que Mallorca està morta en hivern, que a Mallorca li falta vida, que li falta trull. Jo me demano, aquesta lota, que no sé si és de Buenos Aires, si és de Rosario, si és de Mar del Plata, no sé de on és. A què seva se planteja això? Estar 365 dies a l'any a full de festa? Aquí en hivern procuram viure, fer feina, descansar, afluixar, que si ella miri de recuperar un poc t'anava a dir la tranquil·litat, que deixi d'anar a 4.000 revolucions. En què mos han convertit perquè la gent esperi això de Mallorca tot l'any? Mira, n'hi ha una que li diu voy de casa al trabajo y del trabajo a casa. Joder, i la gent en el món que fa? Una persona que viu a Sòria, en hivern, reclama que sigui un parc temàtic Sòria, una persona que viu a Màlaga o una de Jaén. Per què Mallorca s'ha convertit en això? O sigui, ha de ser un parc temàtic, un parc d'atraccions que ofereixi festa i disbauxa tot l'any. Han trabucat, han de començar a fer que la gent canviï, que xip. A ver, la gente en invierno hace las cosas que se hacen en invierno. Trabajar. Mira, leer un libro, ¿lo ves? Puedes leer este libro. Pots anar a una acadèmia i aprendre català, que és la llengua pròpia d'aquesta terra, i si te podràs comunicar en la nostra llengua. Se poden fer moltes coses que no sigui dur-se ahir al límit.